perquè els joves hem de ser el pilar fonamental del creixement de la nostra societat. Perquè hay que passar de la indignació a l'acció. Vamos a poner a las pedanías en la agenda política del Ayuntamiento. Un canvi cap a la justícia social. Rescatem a les persones. La cultura crevientina, la nostra senya d'identitat. El medio ambiente es una de nuestras prioridades. Planifiquem el Crevient del futur, el motor que ens farà caminar cap a nous reptes. Perquè els barris, els seus veïns i els veïnes siguen els protagonistes. Hem de construir un poble amb futur per als nostres nets i netes. Per unes escoles integradores i una educació pública i de qualitat. Per a recuperar els nostres drets i la nostra dignitat. Per a mirar a la cara al present i amb optimisme el futur nostre i els dels nostres fills, recuperem la dignitat de Crevillent com a poble. Hem treballat dur per ser la teua opció de govern, des de la honestedat i la humilitat. Per un canvi tranquil, amable i coherent, en una gestió transparent i participativa. En aquestes eleccions, tu ho decidixes tot. El teu vot marcarà el futur de Crevillent. Llevo años escuchando tus sugerencias y tus inquietudes. El próximo domingo tú decides si quieres que siga escuchándolas o las haga realidad. No tengas miedo. Vota con valentía. Vota Compromís.